La desigualtat ja existia i arrosseguem anys de pobresa cronificada. La pandèmia del coronavirus ha trencat el fràgil suport que permetia a moltes famílies subsistir. Estaven al límit i el confinament les ha deixat al descobert. El balanç de Càritas ens pot servir de termòmetre. Durant el confinament s'han repartit 300 tones d'aliments i productes d'higiene. La major concentració de famílies vulnerables se situa als grans nuclis de població, per exemple, a la costa tarragonina, on la demanda d'ajuts ha augmentat fins a un 30%. Majors necessitats que Càritas ha hagut d'afrontar amb menys voluntaris perquè gairebé la meitat pertanyen al col·lectiu de risc. El coronavirus agreuja la pobresa i situa entorn al 20% la població en risc d'exclusió social. Des de l'organització de la diòcesi apunten que tot plegat respon a un problema estructural i del sistema econòmic. Per a ells hi ha tres pilars fonamentals, començant per l'habitatge. Sense una llar estable i digna és molt difícil organitzar la vida i organitzar, aconseguir una autonomia personal i projectar un futur. Això és pràcticament impossible. Reclamen polítiques serioses en aquest àmbit, al mateix temps que assenyalen la vulnerabilitat dels immigrants sense papers que no poden accedir a ajuts. Una de les traves per regularitzar la seva situació és la dificultat d'empadronament. D'altra banda, també destaquen la creixent existència de treballadors pobres. Per això, Càritas ha decidit impulsar un paquet d'ajuts per abordar el nou escenari. Es plasma en 110.000 euros, dels quals un 75% seran ajudes directes en forma de targetes moneder o bé per pagar el lloguer o els subministraments. La resta seran per recursos propis de Càritas. La xifra de famílies ateses creixerà, doncs, en comparació amb el 2019, quan al Camp de Tarragona més de 15.000 persones van beneficiar-se de la tasca de Càritas i acudeixen majoritàriament dones, un 71%. Són xifres que evidencien una pobresa enquistada. Aquí al darrere hi ha una persona que sofreix, una persona que necessita una atenció personalitzada i és molt important que Càritas vagi acarant això, aquest acompanyament. Per revertir aquesta situació, Càritas celebra ara l'aprovació de l'ingrés mínim vital. Per Càritas és un pas important en lluita contra la pobresa. I ho hem de dir així. Ho hem reclamat durant molt de temps. Segurament no és tot el que voldríem, però és un pas important. La crisi del coronavirus ha triplicat les necessitats socials i també les distàncies. Moltes persones ho han viscut en solitud. A només 2 metres de tu és la darrera campanya de Càritas fent precisament una crida a la solidaritat i a l'acompanyament social.